Ja tenim a punt les festes de maig al Canà. Ja sabeu que són les festes dels bous per excel·lència i entre el dia 11 de maig i el dia 20 pues podreu gaudir de tota l'activitat que s'ha programat. Evidentment, la regidoria de festes té un paper importantíssim junt amb tantes i tantes persones i entitats que col·laboren, però avui amb la regidora Mercè Fischer en parlem i entrem en detall de tot allò que es prepara al municipi. Mercè Fischer, benvinguda. Gràcies. Tornem a estar de festa, això és bona senyal, sí. I a més, a priori, amb el temps que acompanyarà. Com se preparen aquestes festes de maig al municipi? Pues bé, bueno, arribat el maig ja sabeu que al Canà ja comença el tret de sortida de totes les festes, tot i que nosaltres comencem els pubillatges, d'alguna manera per dir-ho, a l'octubre, les nostres festes de maig són les primeres que encetem l'any i són les típiques festes de bous. Unes festes de bous que han anat implementant en activitats sobretot culturals, musicals, esportives, infantils, perquè tothom pugui gaudir una mica, no?, d'unes festes que en un principi per tradicionalitat només eren bous, però bueno, que ara tot i que hi ha hagut un gran esforç de la comissió de festes i també per part de la comissió de bous per a poder fer un programa pues, bueno, divers, ens presentem en què comencem, sobretot comencem en actes, ja, el primer acte per la nit del divendres és cultural i després són bous, o sigui que d'alguna manera ho anem ajuntant tot una miqueta, no? Començarem el divendres en un film de Mario Poms, del Pericle, una història de tres exilis que se farà al Casal Cívic i esperem que en este film, que és sobretot cultural, donem el tret de sortida a la setmana, podríem dir, la part més cultural de les festes i després a les 12:05 de la nit, minuts començat ja el dissabte, de la matinada del dissabte, tindrem el primer bou embolat al carrer, als carrers de la prova, que molt ofereix tradició canarava. Molt bé, aquí suposo que, bueno, tots al final, però els joves tenen una part important, no? Perquè no estan situats estos bous molt prop d'on tenen el seu casal, o és tradició canarava exactament, i antes ja comença tota una festa bona durant aquella nit. Bueno, és tota una barreja, no? Si ve tota la part dels bous, la porta més tradició canarava i la comissió de bous, el que sí que és veritat és que l'ambient dels joves lo podem trobar justet als carrers de la prova, allí on se fan els bous, al casal dels joves canareus. Allí se farà, pues, bueno, la primera nit allí hi ha una festa, la festa jove, que també s'implementa una mica a la zona dels pubs en què hi haurà una nit de DJs, en el que actuarà Javi Reverter i Alba Rosso per una altra part, i això és, no sé, més o menys per a poder arribar també a tota aquella joventut, a diferents estils, podem dir, no?, de joventut, de música, per a que puguen gaudir tots els més joves de la casa, no?, puguen gaudir del començament de les festes, unes festes que, claro, que donen un tret de sortida, que si hem dit que començaran en el bou embolat a peu de carrer, de bon dematí, sobre les 10 ja tindrem l'arribada de la Bocabutxat, o sigui que són unes festes que el jove podrà sortir, no?, però que, pues bueno, els que ja no som tan joves, potser ens haurem d'aguantar una miqueta per a poder arribar a tots els actes. Molt bé. Bueno, al final és veritat que són unes festes pensades per a tothom, per passar-ho el millor possible, i bueno, ja fem una miqueta de 5 cèntims de l'inici, si et sembla anem a repassar una miqueta la programació per anar dia per dia a veure el més destacat del que es prepara. La veritat és que és una programació àmplia i que segurament que si repassem dia per dia i no tenim un programa davant, alguna cosa més descuidarem, no? Però bueno, el cert és que enguany tenim com a novetat que nosaltres acollim el certamen de la sardana de l'any. Això serà un aconteixement que portarà moltíssima gent de fora, no?, perquè ens en van triar l'any passat com el poble que acollés aquest certamen i bueno, serà de matí, a les 11:30 ja començarem ballant sardanes i per la tarda a les 5 ja se farà el que és pues, l'acte més emblemàtic, que és escollir la millor cobla de l'any. Això pues, bueno, ens comportarà que sigui un dissabte, que tot i que començarà en bous serà un dissabte, considerem nosaltres prou cultural, si a més l'ajuntem en que a les 10 de la nit tindrem el concert de Sucre, bueno, són del poble i llavors després, bueno, d'alguna manera ens agrada moltíssim poder-los promocionar perquè són els davanters del concert fort que hi haurà aquestes festes, que és el concert d'en Pep Botifarra i en la banda municipal d'Alcanar per arribar a la nit i tindre, pues, bueno, el ball de gala en les pubilles en l'orquestra Montesol. Vull dir que serà un dia una miqueta complex, perquè hi haurà moltes coses, després també, bueno, entre mig hi ha pues, també actes esportius i també hi ha activitats infantils, per això t'he dit que el dissabte potser serà un dia d'estos que dius hi ha una mica de tot i després ja arribem a un diumenge que
serà un diumenge una mica diferent, no? Començarem de bon dematí en la Serreta. La Serreta és la mítica recreació de l'entrada de la transhumància que feien els bous anys ençà, vull dir, sobre els anys 40-50, quan el canasser feien bous, els bous estaven tots a sol de riu. Allí es quedaven durant tota la setmana, Sol de Riu és la voreta de la Mar de les Cases, i d'allí a poc a poc anàvem pujant cada dia al canà per a poder fer la prova, els carrers de la prova. Pues bueno, això és el que volem recrear el diumenge, que serà el primer dia que començarem els bous al carrer. Sortirem a les 9 del matí de Sol de Riu, en uns bous que d'alguna manera pues bueno, són mansos perquè no puguin haver problemes, no? Però que ens ajudaran a recrear tota la transhumància, i creuarem fins a arribar a la Pedrera, que era el típic lloc on reposaven, abans d'arribar i pujar per la muntanya, per la Serreta, per entrar als carrers del poble. Crec que este és un dels actes que a la gent que li agraden els bous i a la gent més gran del poble més els agrada, perquè bueno, recorda anys ençà el que feien els seus iaios o els que feien els seus pares en aquelles èpoques. I ja després d'aquí ja començarem en un diumenge típic de bous, en el que a les 12:30 tindrem la prova, per la tarda tindrem tarda de bous i per la nit tindrem l'embolat, o sigui que ja tindrem un diumenge ple de lo que és la programació taurina típica. Molt bé, una activitat taurina. En este cas, el diumenge se celebra tot el carrer o també es fa a la plaça? Perquè la plaça ja la teniu també muntada. Sí, la plaça la vam muntar el dissabte dia 5, vam començar a les 8 del matí i es va muntar, bueno, se va acabar a prop de 10 de la nit, no? Però ja es va quedar tota muntada. I hi ha actes, el que és per la tarda, la tarda de bous i el bou embolat ja se fan a la plaça, ja durant tota la setmana totes les tardes de bous i els embolats ja se faran a la plaça. Però les proves se fan als carrers típics de tota la vida, que és a la part de dalt del poble, al carrer de la Bassa, des del mirador fins a la Bassa, és el lloc on sempre s'havien ubicat els bous. Molt bé. I ara em diràs que ho hauria de saber, però això de la prova i dels carrers de la prova és perquè es proven els bous que després a la tarda es toregen a la plaça o no? El sentit era este. Vale. El sentit del matí era la prova, era provar els bous. Primer se tiraven al carrer i els més bons eren els que s'escollien per a la tarda. Però ara, avui en dia, pues, bueno, també les lleis no ens ho permeten, no podem portar tota la ganaderia que volem i començar a escollir, sinó que portem només 10 animals, en els quals està incluït el manso, per tant, venen molt marcats. Llavors, el que fem és, d'alguna manera, pues, recrear una mica el que era la prova, li seguim dient els carrers de la prova i la prova, però realment el que fem és un encierro típic de soltar els animals pel carrer. En alguna ocasió, el que són els animals de la prova, després per la tarda els podem veure igual a la plaça, però hi ha dies que a la prova no venen els mateixos animals que per la tarda. Sí que és veritat que a la comissió de bous també els ovals per una miqueta fer un cop d'ull de diferents ganaderies i poder copsar, pues, bueno, algunes inquietuds i alguns animals que poder per a l'any que ve seran bons, no? Però en si avui en dia el que realment és un encierro. Molt bé, perfecte. Bueno, pues això era el que comentàvem de cara a diumenge. Anem avançant en la setmana perquè, bueno, arribarem al dilluns, suposo que n'hi haurà activitats també variades. Són dies festius per a la gent d'Alcanar? O... A veure, el dilluns no és dia de festa local. El que sí que ho és el dimarts, perquè el dimarts és Sant Isidre, però el dilluns no és festa local. El que sí que és el dilluns és dia de lliure disposició a les escoles. Per tant, els crios no tenen col·le, i ho aprofitem, ja que és la vesprada de Sant Isidre i que el dimarts sí que és festa local, ho aprofitem per a fer el sopar popular, que és el sopar que fem al carrer, que bueno, més o menys tots els anys acollim unes 1.000 persones, i és el lloc potser aquí, diguéssim, de reunió més emblemàtic, llevat, això sí, llevat de les tardes de bous, que allà els carafals se reuneixen més de 2.000 persones i que estan totes les tardes berenant, disfrutant dels bous, però també disfrutant de la companyia, dels amics, del retrobament de les famílies. Pues bé, llevat de poder dir que el centre de reunió són les tardes de bous, l'altre lloc és el sopar popular que fem. I en este cas ho han marcat en dilluns, aquest any, per a festes, perquè el dimarts era la festa local. Tot i això, abans del sopar popular tenim a les 7 de la tarda l'espectacle de Joan Pere de Capri,
que ens porta l'agrupació musical canareva, que com sempre l'agrupació per a dates importants com són les festes d'octubre o de maig sempre es porta algun espectacle, podem dir, una mica excepcional, no? Fora de sèrie, i algun espectacle, pues, la veritat, molt glamurós, i en esta ocasió portarà a Joan Pera, i crec que també és un dels espectacles molt dignes de poder veure i que serà de les coses més importants que farem aquestes festes. Molt bé, suposo que per això l'entrada anticipada ja deu ser important, perquè deuen acabar-se o pràcticament, no? Perquè són coses, la veritat, espectacles que normalment veus a Barcelona o fora, i que vinguin aquí és més difícil. Sí, tu ja ho has dit, són espectacles que anar fora, doncs, bueno, podries tindre l'opció de poder anar, però sempre a territori és molt difícil que vinguin, llavors sempre estem a 200-300 quilòmetres i a vegades és molt complicat poder-hi arribar, i tindre un espectacle d'aquesta magnitud al poble, doncs, bueno, crida moltíssim l'atenció. A més, és que pensem nosaltres, sí que potser és dilluns la tarda, i és un dia que potser hi haurà gent de territori que se li complicarà una mica vindre, però bueno, van apostar per este dia, van apostar per Joan Pera, i la venda anticipada és el més important, perquè normalment, i ho dic per anys, per estos anys passats, per la trajectòria que tenim, s'exhaurixen en seguida les entrades, o sigui que si hi ha algú que està interessat, que no s'encante gens, perquè sí, la veritat és que queden poques entrades, perquè bueno, és un espectacle molt, molt atractiu. Molt bé, després el sopar popular, que el feu al voltant del Cívic, és? O... Lo fem a l'Avinguda Catalunya, dalt del Cívic, dos carrers amunt del Cívic, i aquest any tindrem, pues, bueno, per a poder amenitzar la vellada, a Fem Festa és un duet canareu que és, està... format per Miguel González, que bueno, és un DJ que la veritat és que fa uns acompanyaments impressionants d'ambient, no? I li vam dir a ell, li va agradar moltíssim la idea, i tot i que normalment no resideix al nostre poble, el Sec Canaró, pues, vindrà a amenitzar-nos la vetllada. I després també tindrem, com a important per als joves, és que a la zona dels pubs tindrem un desafí de DJs que locals, però que s'han agarrat molt de renom, i bueno, pues, tindrem en ells a veure qui de tots ho fa millor, una miqueta, sempre va bé, saps, això d'un desafí, una mica de pica. Clar, perquè puja una miqueta més la qualitat, clar, també. I... Per animar la festa i pujar la qualitat, llavors, doncs, per més joves, hem intentat que durant les nits de festes, doncs, els més joves també tinguin, doncs, bueno, el seu moment de música, i intentar atraure una miqueta a la joventut. Molt bé, i després ja entrem al dia de Sant Isidre, que és important pels actes religiosos i perquè al final també, Mercè, moltes vegades ho hem comentat, és el que dona una mica, no, el sentit a la festa en si. Evidentment són les festes dels bous, però clar, jo recordo que em comentaves, això són les festes que marquen una mica al final, no, de la temporada de la collita. Sant Isidre, doncs bé, ja sabem que és el patró, en este cas dels agricultors, llavors tot té una miqueta més de sentit al final. Sí, a veure, antigament... No és ara el cas, perquè la realitat d'ara és que les collites se fan molt més extenses i que potser, doncs, bueno, encara podem tindre València o per acollir, o l'Anelate, vull dir, que encara potser que hi hagi molta collita per acollir, no? Perquè la veritat és que tot el que és els cítrics s'ha anat evolucionant tantíssim que fins al juny s'està collint, però tradicionalment, arribat el maig, la collita havia acabat. I llavors esperaven que vingués Sant Isidre, que era precisament el patró dels pagesos, per, pues, bueno, celebrar d'alguna manera que ja venia l'estiu, que venia un canvi de temporada, que el camp era una altra història, perquè ja s'havia acabat la collita, i celebraven sortint al carrer per celebrar-ho. Ho celebraren bous, no t'he dit que no, però sobretot per Sant Isidre, vull dir, el punt que unia tota aquesta inflexió era el seu patró, Sant Isidre. Ho seguim conservant així, és per això que este dia fem una missa en processó a Sant Isidre. També farem activitats per als més menuts en, pues, castells infantils, se fa un encierro per als més menudets en carretilles per part de tradició canareva, i després per la tarda, pues, bueno, hi haurà tota classe d'exhibicions, podem dir, més esportives, no? Exhibició de twirling, després també tenim el concert del Sion, després tenim un torneig de futbol, però de PlayStations, i tindrem també com a novetat un espectacle infantil que es diu La Volta al Món en uns quants contes, i és que, bueno, serà un conte a contes, però que anirà en bicicleta per diferents raconets del nostre poble, contant contes als més petitets de la casa. I després, ja més al tard, tindrem festival de patinatge, també tindrem un concurs de guinyol, vull dir que serà un d'estos dies que hi haurà una mica de tot, sobretot hi haurà, pues, molta part per als més menudets de la casa, pels infantils, i després, pues, esportives. Acabarem el dia en un bou envolat dels Amics de la Capella, que, bueno, que és una nova associació que ha sortit, no? I
volen aportar ells aquest bou a les festes i bueno, ho han presentat a la comissió va acceptar i tindrem un bou amb olàtera a Sant Isidre. Molt bé, doncs pues bueno, anem avançant en el calendari. No sé si aquí també, igual que feu desafiament de DJs, també hi ha concurs d'emboladors i coses d'estes que normalment se sol fer o no? No, concurs d'emboladors no, el que sí que és cert és que tenim el tercer concurs de ganaderia Ciutat d'Alcanar. El que fem és que totes les tardes hi ha un jurat que puntua la tarda, també se puntua el millor bou, la millor vaca, el millor embolat, i després s'entreguen uns premis que són en metàl·lic, i això pues, bueno, jo crec que també motiva les ganaderies, tot i que les ganaderies sempre diuen que el canal ja estan prou motivades per a vindre, perquè pareix que sigui l'espill de llançament per a tot el que són la resta de pobles de territori, perquè són de les primeres festes de bous que tenim, però bueno, creiem que això també ha motivat i en això pues, bueno, ells aconsegueixen guanyar un concurs que ja està tenint cada dia més nom, i a més nosaltres pues, bueno, aconseguim fer una setmana que pues, la veritat és que quan després l'agrupació de penyes i comissions otorga els seus guardons pues, sempre queda molt ben premiada tant la setmana, les proves com certs modalitats de les que estem fent. Molt bé, passem al dia després de Sant Isidre, que ens havíem quedat, i bueno, anem a veure, perquè suposo que els bous tornen a ser el plat del dia. Sí, no? Bueno, ja el reste de setmana és un reste de setmana bastant típic en què tenim prova de bous, tarda de bous i nit en bou embolat. Vull dir, ja comencem més a lo que és la pròpia setmana de taurina. Els actes culturals i esportius s'han quedat vora el primer cap de setmana i el dia de Sant Isidre, i ja el que és dimecres i dijous els dies seran pues, bueno, més taurins, tot i que el dijous per la nit ja comencem una miqueta més atrevegada a ambientar musicalment en la nit de la movida a la zona dels pams, però durant el dia és ple d'actes taurins. I després ja et plantem el següent cap de setmana, que és el segon i últim, i suposo que aquí també s'acaba de donar tot, no?, per acabar sí, completament. Sí, acabem de donar, però trobo que les entitats ja és quan arribem una miqueta més cansades, no?, al final de la setmana, i d'alguna manera el que sí que tenim és que, bueno, el divendres tindrem un típic altra vegada dia de bous, en la prova, en tarda de bous a la plaça i la nit lo bou embolat, i per la nit tenim la Festa Flash FM. Una Festa Flash FM esperada per molta joventut i no tanta joventut, vull dir, és una Festa Flash FM que arriba a més en un públic més ampli i que acabarà la nit en el DJ Gallo, que també ens oferirà pues, bueno, una sessió de música que farà ell. Això ho tindrem el divendres per allà començar en un dissabte que bé, que el potser d'especial el dissabte comencem en partits de bàsquet, comencem en tota una part esportiva, després la prova de bous, però potser el més especial és el concurs de paelles. Un concurs de paelles que se va anar recuperant fa 2 anys, era un concurs que s'havia perdut una mica, però es va recuperar. L'any passat ja es van presentar 20 colles concursants, i aquest any esperem que se'n presenten unes quantes més, però bueno, ja fa moltíssima festa. I després, bueno, per la tarda continuarem en los bous a la plaça, tenim partit de futbol de veterans, tenim el Dia Internacional de la Dansa, que també sempre és típic que ens acompanya tots els anys, i ja arribarem a lo que és la nit en lo bou embolat, i per a finalitzar en l'orquestra de la nit, en l'orquestra Wilcom Band, que per la tarda ens haurà oferit un concert al Cívic. En tot això ja, si abans portàvem uns anys que estàvem acabant en dissabte a la nit les festes, aquest any hem decidit que, bueno, que no, que les festes les seguirem acabant en diumenge com s'havia fet tota la vida, per tant, els focs els passarem al diumenge, un diumenge en el que ens presentarem, en què el matí serà molt tranquil, vull dir, el matí ja del diumenge serà per a descansar perquè ja és el final de les festes, però per la tarda podem gaudir de la trobada de gegants i capgrossos d'Alcanar, que conviden als geganters de Mora, que també assistiran, i després ja doncs, bous a la tarda, i per la nit ja convidarem les festes en el correfoc, fotem-li foc de los diables d'Alcanar, que ens acompanyaran fins al castell de focs ja per ja finalitzar les festes. Molt bé, Déu-n'hi-do-ret, no? Quines festes ben marcades, sobretot en estos dos apartats dels caps de setmana més complets, i després entre setmana a l'inici una mica més cultural, encara que en bous, i després també el dimecres i dijous en estos actes taurins, i mentrestant amb el concurs de ramaderies, que això també és important per la qualitat, no?, que li dona a la festa taurina en si, diguéssim, i a banda, pues Sant Isidre. I a més és que això no és tot, perquè si passegeu per Alcanar estos dies, ja des del passat dia 5 i també durant les festes, el que trobaran seran els carrers molt ben guarnits amb aquesta nova edició d'Artiflors als balcons. Sí, precisament el dissabte dia 5 per la tarda se va inaugurar aquesta nova exposició, una exposició que realment hi participa tot
lo poble, que si podeu passejar pel poble és molt digna de veure, és preciosa. Tenim los balcons guarnits d'obres magnífiques i que un any més, pues, bueno, ajudaran a donar més ambient, a culturalitzar més les nostres festes. Quan vam comentar aquest any de fer la nova edició, la veritat és que feia més gràcia inaugurar-ho per a festes com sempre s'havia fet, però bueno, com que teníem el primer dissabte molt atapit, que en el que ens venien també totes les colles sardanístiques, que s'espera moltíssima gent de fora, vam decidir inaugurar-ho el cap de setmana abans, i així quan la gent de fora vingués a visitar-nos ja es trobaria tot el poble guarnit d'aquestes meravelloses obres, que la veritat és que cada any són diferents i cada any destaquen per alguna curiositat que dius, bueno, és que pareix mentira, no?, com poden arribar a fer aquestes magnífiques teles i, claro, penjades, en la magnitud que elles tenen de grans penjades al balcó, ens queden precioses, i si en això pues, ajuntem que també pues, bueno, ho han volgut d'alguna manera complementar en flors i en plantes que van pues, també pels balcons, la veritat és que en aquests moments el canà pues, fa molt de goig. Molt bé, pues, bueno, passejarem per veure-ho, per gaudir de les festes, i m'agradaria fer un parèntesi així ràpid també en el tema este de la sardana de l'any, perquè sí, m'has dit que això vau començar fa molt de temps a preparar-ho i que a més hi acudiran colles de diversos punts de Catalunya. Bueno, acudiran colles realment de tota Catalunya. Això va començar l'any passat, pràcticament després de Nadal, te diré que el gener, febrer del 2010 se va ficar en contacte amb nosaltres, perquè clar, la sardana de l'any se tria sempre el segon cap de setmana de maig. Llavors, quan el lloc que van, o sigui, l'any passat, el lloc que acollia la sardana de l'any era Olesa de Montserrat, allí ja presenten, ja diuen que l'any següent serà a tal poble. Llavors, clar, ells van començar a parlar amb nosaltres, van posar en contacte amb nosaltres al gener, febrer, per a intentar coordinar si era possible que, pues, bueno, la veritat és que un acte d'aquesta envergadura se pogués fer al Canà, necessitàvem tindre unes instal·lacions que siguessin lo suficientment grans per acollir. S'espera que puguem vindre de fora sobre unes 700-800 persones, tenim que tindre pues, bueno, uns pàrquings per als autobusos, uns accessos directes, al matí se farà ballar de sardanes en cobles, venen 10 cobles de diferents pobles, bueno, venen d'arreu de tota Catalunya, ells ja fa un any que ho estan promocionant, i bueno, no et diré que ens ha donat molta feina, perquè a més ha sigut una feina molt gratificant, perquè també et diré que, tot i que s'organitza des de la Confederació Sardanística i també des de la Federació de Bandes, hem estat contínuament en una relació de complicitat impressionant, han vingut ells molt aquí, sí que s'han tingut que demanar moltíssimes coses i s'han tingut que adaptar infraestructures, però bueno, hi ha hagut moltíssima complicitat i ja t'he dit, ha anat molt bé l'organització, ells ho tenien tot molt clar i nosaltres pues, bueno, hem intentat col·laborar al màxim possible en tot i estem pues, bueno, molt contents i orgullosos de poder pues, ser el lloc que acollisca, no?, la sardana de l'any, perquè la veritat és que en tot el món sardanístic és un lloc, és un dia molt molt important, el més important per a ells de l'any, i a més en aquest esperit que ells tenen de descentralitzar-ho tot de Barcelona i comarques perquè podés de la zona més catalanitzada de l'interior de Catalunya que es poden se balla més la sardana, ells el que volen és sortir arreu i anar d'alguna manera pues, bueno, a tots els territoris, no? I allò on es van decidir fer-ho al sud i els primers del sud érem nosaltres i aquí estem. Molt bé. Perfecte, bueno, pues la veritat és que també serà una cosa ben, ben interessant, no? I sobretot això, per fomentar també el tema de la sardana, que és tan català al final i que nosaltres potser és veritat que estem una mica més, som més de jota. És que nosaltres som de, bueno, però és pel territori, el territori ebreny és més de jota, tenim l'Ebre i l'Ebre no només ens ha baixat l'aigua, sinó ens ha baixat també part de certes cultures que, bueno, que nosaltres pues, hem anat adaptant, i la jota és típic, i així com per a nosaltres és el ball de Sant Antoni, vosaltres ho feu més a festes, que és el ball dels bandons. Bueno, cada un s'ho ha anat adaptant, però realment aquí el que ha sigut molt, molt típic és la jota, i, bueno, i que es balla la sardana també pensem que és una cosa molt interessant. A més, vull dir que mos vinguen les cobles i també una cosa molt important que hi ha és que al matí a les 11:30 se farà l'entrega, hi ha una sardana del Canà, que fa molts anys ja que està feta, però mos han fet ara una sèrie d'arreglos a la partitura para que me la puguen tocar les bandes, perquè estava feta per a cobla. O sigui que ara en aquests arreglos el podran tocar les bandes tot i se mos farà entrega d'aquestes partitures, tant a nosaltres com a la colla sardanística del Canà. Llavors, pues, bueno, ja t'he dit, són aquests detallets que han agradat moltíssim, no? I són un, que mos han fet sentir super a gust treballar en ells i que estem pues, molt agraïts, no?, de que hagin escollit el nostre poble.
Perfecte. Bueno, ara que dius treballar, suposo que des de la regidoria, Mercè, ja esteu... Bueno, ara que acabeu les festes del maig, ja esteu pràcticament en tot el que vindrà a partir d'ara, que seran festes al Canà, vull dir, a les cases d'Alcanar, després les festes d'octubre, perquè tot això sempre ho comentem, és una roda que no pots parar mai, eh? Quan s'acaben unes ja tornes a pensar en aquelles, però com seran l'any que ve, així que... Bueno, més ben dit. Ja fa temps que estem treballant en festes d'agost, van començar a finals de novembre a treballar les festes d'agost, les festes d'octubre van començar fa uns mesos també a treballar-les, perquè no podem, en acabar maig, no podem començar a treballar, sinó... S'ha de fer abans. I, bueno, i el que ja estem treballant també són les festes quinquenals, ens queda un any i mig pràcticament, i és una cosa que s'ha de fer anticipat, vull dir que la regidoria de festes, tot i que pareix de dir, ostres, festes de maig i la setmana següent descansarem, no. La setmana següent, t'asseguro que el dia 21 ja tindrem altra vegada damunt la taula la meitat de festes d'agost per anar fent. Les festes del Canac Platja que fem a Serra Mar, que també ja estan, serà la primera setmana de juliol, que ja també està aquí. Festes d'octubre i sobretot les quinquenals, que també ja fa uns mesos que estem treballant. Molt bé. Això és no parar. Exactament. Bueno, doncs ja anirem parlant de tot plegat, de tota la feina, de tota la festa que es viu a Alcanar. I a més, també una setmana important, que s'inaugura el mercat, que, sí? Escolta'm, tenim moltes coses per anunciar al final, eh? Sí, bueno, s'inaugura el mercat, ja està aquí, després, bueno... Tindrem que, això ja vos ho explicaran altres regidors quan vindran, però bueno, tenim el projecte dels Josepets que ja està pràcticament aquí. Tenim també el començament de l'enderroc de l'auditori que també ja està pràcticament aquí. I en aquests moments tenim unes quantes obres, unes finalitzades i les començarem. I és un no parar. La regidoria d'urbanisme, la veritat és que està donant moltíssima marxa i no para de fer coses. Molt bé, doncs bueno, anirem veient tots aquests canvis, evidentment, al Canà. I Mercè Fixi, en el teu cas, t'agraïm moltíssim que hagués passat per l'estudi, com sempre, per parlar-nos de les festes i de tot això que gaudirem, recordeu bé, entre l'11 i el 20 de maig. Gràcies i fins a la pròxima, bones festes. Moltíssimes gràcies a tots i quedeu convidats. Molt bé.